Hola, molt bona vesprada des de Magassina Telesafor i avui els proposem una novetat en la programació d'esta casa de Telesafor. A partir del dimecres de la pròxima setmana, dia 11, i cada dos dimecres arribarà el moment de posar-nos en bones mans. Ahí está la capçalera del nou programa que estrenem el pròxim dimecres, dia 11, a partir de les deu i mitja de la nit i cada dos dimecres. I anem a conèixer el contingut, com es planteja este programa en bones mans. I per això, per a conèixer el detall, tenim amb nosaltres a Anna Llopis, periodista. Anna, bona vesprada. Bona vesprada. Què es podien dir un poc l'origen, l'inici d'este programa? I clar, estem parlant de posar-nos en bones mans, anem a parlar de, de, de salut i, per tant, parlem amb l'Eduvina Gil, que és regidora de Polítiques Saludables i Sanitat de l'Ajuntament de Gandia. L'Eduvina, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposa que molta, molta confiança en aquest programa, en bones mans, que, no sé, per resumir-ho, què podríem dir que ens planteja en bones mans? Eh, per resumir, podem dir que serà un programa dirigit especialment a pares i a mares, uh -huh. en consells pediatrics per a la cura dels, dels nostres xiquets i xiquetes. Uh -huh. i a banda també amb informació de salut en, en general. Uh -huh. Per tant, interessa a tota la família. A tota la família. Mm -hmm. Eh, Liduvina, ara entrem al detall, eh, com a regidora de Polítiques Saludables i Sanitat de l'Ajuntament de Gandia, eh, molt interessant este, este programa, que ja va en la línia de moltes línies de treball que ja es desenvolupen des de la seva regidoria. Doncs sí, pues, és una proposta que varen rebre, per part vostra, per part d'Anna Llopis i nosaltres encantats de replegar el testic perquè com bé, has dit molt bé des doncs de l'any 2016 l'Ajuntament Gandia forma part de la Red Espanyola de Ciutats Saludables i d'Ixarxa Salut i això que ha fet? Això ha fet que nosaltres treballem dintre del quart pla de salut de la Comunitat Valenciana i l'estratègia de salut del Sistema Nacional de Salut que treballem les polítiques de la salut en tots els àmbits i aquest és un per tant ja hem treballat i estem treballant com sabeu hem fet formació per les escoletes infantils de primers auxilis, estem treballant també en el que seria en el tema dels comedors escolars, en el tema de l'obesitat infantil. Per aquest programa crec que arrodonix molt bé, perquè va directament a les cases, als pares i mares que avui dia quan treballen i estan els dos treballant és molt difícil anar a una xerrada, a vegades que fem l'Ajuntament. Per tant, jo crec que a l'hora d'emissió el programa tal com està plantejat ajudarà a moltíssims pares i mares i també als iaios que tenen que estar moltes hores en els xiquets. Mm, efectivament. Són noves realitats socials eh, que s'ha d'adaptar. I eh, eh, comentava, eh, comentava vostè l'Illumina, que són moltes les xerrades, tallers, conferències que s'organitzen. Eh, si vostè, de les quals informem, els mitjans de comunicació. Però si vostès eh, no tenen una oportunitat d'acudir, eh, ja sabem que a partir d'ara eh, aquests temes van a sa casa directament a través d'aquest programa en bones mans i no és tan sols... Volem que vostès formen part activa d'aquest programa perquè hi ha un, telèfon, un número de telèfon mòbil a través del seu WhatsApp vostès poden plantejar qüestions, dubtes, eh, demanar consell al voltant de temes eh, relacionats amb la salut. El telèfon 636 72 43 66. Espero que prenguin bona nota i a partir d'ahir ja saben que poden participar en aquest programa en bones mans. Eh, jo tinc així una sèrie de, de temàtiques que es tractaran en aquest programa eh, que comença, anem a recordar, el pròxim dimecres, dia 11, a partir de les 10 i mitja i a partir d'ahir cada dos dimecres. Primer tema, i a més, hem de deixar-ho també ben clar, que es eh, compta la col·laboració de professionals eh, de la medicina de l'Hospital Francesc de Borja de, de Gandia. Exacte, és que la idea d'aquest programa ve un poc per circumstàncies personals. No? Sí. Fa, fa tres anys que soc mare i, clar, quan com eres mare per primera vegada, arribes amb molt de desconeixement, amb molts dubtes, molta por, i dia a dia vas trobant-te a aquests dubtes que no saps com resoldre. Mm. Què fas? Moltes vegades, vegades anem a internet, cosa que no hauríem sí, que no de fer. Que no de fer. Que no hauríem de fer. I aleshores me vas plantejar la idea d'això, de tenir un espai on poder informar a la gent, a la gent i a professionals. I per mm. això la col·laboració en l'Hospital de Gandia i en l'Ajuntament. Mm per tractar temes de sanitat relacionats amb els xiquets, però amb professionals que ens assessoren adequadament. Sí. Eh, està molt ben treballat aquest programa, perquè hem de dir eh, una idea original eh, que planteja Anna Llopis, eh, com a mare novençana i com a, com a periodista, eh, es planteja a la productora eh, Estruc Audiovisuales eh, i ahir, diu es planteja anem a buscar una plataforma audiovisual que és Telesafort. anem a implicar a l'ajuntament de, de Gandia i és important tindre l'experiència de treballar aquests assumptes i a més és afegit de, de de, de l'aportació professional que és des de l'hospital. Efectivament, estem encantats, com no, de tenir el doctor José Miguel Sequi, sabeu que és un col·laborador meu, o sea, jo treballo en ell, en diversos programes, aquest primer programa de primers auxilis l'ha portat allà endavant i estan encantats tots els treballadors, les col·letes i els col·legis on hem fet i sempre que li demanem, en el tema també, quan arriba la temporada del sol, també, per la prevenció solar, també ens fa els programes mm. i és una persona, ell i el seu equip, perquè no es treballa sol, sinó que portarà un equip de persones, de més doctors i doctores que faran aquests programes, jo crec que podem estar contents i, sobretot, que allò que anem a, a rebre, que hi ha informació, és una informació, mateix, verídica, contrastada, amb professionals i, per tant, que els pares i mares poden estar ben tranquils, que allò que es diu en com fer-ho, què és el que poden fer, el que no poden fer, en quina situació es troben, poden consultar-ho, que tindran una bona informació. Per tant, satisfets, molt contents d'aquest nou programa que va emitir-se, sobretot perquè nosaltres, eh, que allò que fem de vegades no arribem a la gent. O sigui, fem publicitat, és cert que intentem treballar la, des de la participació, donant de conèixer a, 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 tota la gent els programes que fem, però de vegades no arriba a la informació. I per tant, jo crec que avui este programa que va seguir tots els passos des de que naix i ser xiqueta o xiqueta fins que arriba a aquest període més complicat, que se van complicant, se conforme van fer-se major cada etapa, cada moment, té una situació i que encara que dintre de tot l'Hospital Francesc de Borja, quan tenim un xiquet a la xiqueta, tenim un primer assessorament, sabe? Sí. quan arriba el moment de la lactància, al principi, mos... però després de tenir problemes, pues, que no puja la llet, que tens un problema, què tal, què faig ara, eh, si m'he d'anar i, i estic en casa i tinc en algun lloc, què faig, com treure la llet, com... hi ha una sèrie de coses que avui en dia pues, van a poder tindre la, la informació directament i sobretot, pues, com he dit, pues, en professionals com són el, el doctor o sea, és aquí i el seu equip. El seu equip. Eh, clar, dèiem, és seguir un poc l'evolució la, la, de l'augment de la família. Clar, eh, el primer plantejament, i a aquest tema estarà dedicat el primer programa, recordem, dimecres de la pròxima setmana, dia 11, a les 10 i mitja de la nit, lactància materna, crida l'atenció el títol, com no morir en l'intento. Això ens ha de preocupar. No, la veritat és que és una, la lactància materna, que el, hem passat per ahir, doncs pues, totes les dones ho sabran, és una situació molt bonica, però també molt, molt dura, és molt, no? Sí. Moltes, sense dormir, el, que li comentava Lidovina, van sorgint problemes que en el moment no saps com resoldre i per això sí que he de dir que els centres de salut tenen els, els espais de, de lactància que, sí, que donen un assessorament i una ajuda molt, molt valiosa i un poquet del que volem és això, aquesta ajuda i, i els consells que ens donen allí reproduir-ho en, en este sí. programa. Ah, eh, per tant, se'ls comença ja en, en un tema que, que, que interessa, interessa a la gent, perquè a més, el que comentem, hi ha moltes professionals, però també hi ha molts dubtes eh, i hi ha moments que, que necessites ajuda i és començar en el primer problema que es planteja, no? és anar a lo pràctic. Sí, perquè, és, com comentava Anna, quan tens la situació de lactància és, és complicat perquè no pots desprendre del xiquet, és que estan moltes hores en ell perquè necessita uns, unes hores i ahir t'arriba pues, doncs, estrès, no? com a mare, Sí. que a vegades pues, tens que anar a treballar, ja, encara que hi ha un període que no tens que aquest període pues, està bé perquè estàs a casa, però tot és sinó, la situació familiar canvia, canvia la relació de parella també, donat a, a la latància, perquè no dos per la nit com toca, per tant van sorgint problemes. No Exacte, la relació. A vegades, a vegades després el xiquet pues, no vol la llet, va passar alguna cosa, millor té una intolerància, que no sabem, i per tant deixa de, de no voler mamar, i per tant va creant una ansietat en els pares, la, i es tradueix a, primer la mare, després el pare, després tota la família, i, i per tant és molt important pues, tindre i que el que comentava, lo important és que podran trucar a aquest telèfon que tu has dit abans, jo crec que és importantíssim, podran plantejar aquests problemes que l'altra setmana següent pues, podràs eh, tindre una resposta per part dels especialistes. anem a recordar aquest telèfon, el que vostès a partir d'aquest pròxim dimec que es poden telefonar, poden cridar, enviar el whatsapp 636 72 43 66. És un programa pesat per a tots vostès eh, per a que pues, solucionen els dubtes que, que tenen, si tenen alguna, pues, algun consell també, necessiten algun consell, pues, poden aconseguir-ho. Clar, el segon programa estarà dedicat, perquè així està ja tot molt ben estructurat, eh, continuem en aquest període de lactant, perquè es parla també d'alimentació complementària. Clar, després dels primers mesos comencem a introduir la resta d'aliments i també uh -huh. comencen els dubtes i com fer-ho, si si faig un, un puré, si, si l'ho dones amb ser és una situació també complicada. Mm. Que ja hi ha més compte en aportació, sobretot alimentació, es parla molt des de la seva regidoria. Efectivament, com saps, doncs, treballem, tenim diversos programes, des de lo que és l'alimentació saludable en l'escola, un programa que, que portem tres anys, que sabeu que acaba sempre en el Jornal Masterchef, que és per evitar l'obesitat, però sobretot ara estem treballant també en, en un projecte que és una empresa que diu Experiències de Canvi, que el que hem fet és que fem una part teòrica d'informació del aliments i pues, una part pràctica eh, de cuinar. Aquest mm -hmm. taller s'està fent -se als centres de major sapet, estem fent tot també en associacions i en entitats i està donant molt bon resultat perquè estem canviant i els avis que tenim les persones. I bueno, sobretot en, en els menús, el menu, lo que ha dit Anna, és un tema, quan es comença, no sé si, si la salada, si la dolça, que li doni primer, o sea, que és una sèrie de problemes que se troba la família eh, i encara que avui en dia hi ha molt preparats, però és molt molt bo anar a l'aliment natural, si és possible. Quan no és sí. possible, ja hem que dir que els potitos estan molt ben preparats i estan eh, fets per a les bebes, però bueno, sempre l'alimentació natural és molt, és molt més millor. I jo crec mm -hmm. que aquests consells que rebrem és molt fàcil fer una, un xocotet, eh, alli, un, un, un de pollastre, un poquet de, de, de verduretes i tal, fer un, un caldet i fer un puré per a un xiquet que no anar a comprar-ho. Per tant, ja. Mm -hmm. o sigui que és important i s'habitar des de menuts, si els habituem a aquest menjar eh, saludable, a menjar de casa, a menjar tota la vida, doncs jo crec que és molt més millor ja per al seu futur, perquè ah. el que interessa és que, com visquem ara molts anys, que arribem molts anys però amb bona qualitat de vida. Esos hàbits saludables, que s'inclou en la eh, si es fan com toca, s'agafen en edats eh, més pront possible, s'eviten molts problemes de, de futur, i això és molt important. Exacte, és molt important per això, tindre la informació ah. adequada. Eh, I d'això el que dèiem, és important treballar-ho des de menuts, Després, un altre tema, que en edats, eh, quan tenim una criatura en casa, la vacunació. De fet, el tercer programa que es dedicarà a aquest assumpte eh, porta per complement mitos i leyendas. Al final, quan una mare i pare eh, s'estrenen com, com, a família, tenen una criatura, van un poc perduts en el tema de la vacunació. Eh, S'és de tot, Claro, el problema de, de estos temas que anima a tratar yo creo que, que es que todos, una, todos tenemos una opinión. Sí. Cuando es un problema de salud siempre algo que te digo, ah pues yo voy a esperar y o yo voy a esperar. Hacer... A mí me van a dar ve, pendre, no sé qué. Sí. Pues en eso siempre pasa el matiz, ¿no? Claro. Y hay un calendario de, de vacunación uh -huh. y después están las vacunaciones opcionales y ahí ve el problema de que si vacunes, que si no vacunes, bueno, pues los doctores os lo explicarán. Ve. perquè la gent pugui decidir. Mm -hmm. eh, si voleu comentem un poc, tenim així si els programes, perquè després també es parlarà de desenvolupament psicomotor, es parla de fites del desenvolupament i signes d'alarma, eh, que són també, eh, també importants. No? Comenteu-me si voleu un poc eh, la resta de, entre les dues. Comento més temes que es desenvoluparan també en aquest nou programa en bones mans. Recordem, entre el Safor, a partir del pròxim dimecres, dia 11, cada dos dimecres, a les 9 i de la nit, quines són les altres propostes que es posen damunt de la, de la taula? Pues, com has dit eh, tu, el que és el tema psicomotor, és importantíssim que ens fixem i que els que pares i les mares sols els avis pues, coneguem no, quin és el procés més, quan toca que un xiquet camini d'una manera o quan o quan d'alguna manera eh, està, està fent un moviment que, que no pertoca, és important fixar Sí. No, no passa res perquè cada xiquet també té un temps, o sigui també hem de veure que com, com la parla no tots els xiquets parlen a la mateixa edat ni tots els xiquets se posen a, a genollons o, o se posen de peu al mateix temps per tant, però sí que hi ha un procés que sí que té que tindre una normalitat de seguiment que per això els pediatres ja ho controlen, però bueno és importantíssim tenir-ho en compte mateix, i, i els consells que van a donar-vos perquè estiguem atents. Nosaltres hem fet ara, en, en això, en un dels programes que és el, el que és en la atenció podològica. Hem estat en els col·legis, saben, ensenyant als xiquets pues, doncs com el calçat que gasten, com tenen que fer, com triar el número del calçat. Vale? Hem estat informant, hem fet un programa que hem enviat pues, doncs, quasi a més de 1.500 xiquets a, casa que contesten les preguntes i poden veure si tenen un problema i la podòloga ho ha contestat via internet vale? i aquells xiquets que han dit, mira, recomano que visita el seu podòleg perquè pot haver això que té problema. Per tant, tot això controlat i, i valorat és importantíssim. Per tant, donar informació, que puguen saber com acudir, per què tenen que acudir, perquè a vegades anem al metge, és veritat, jo també, ja avui dia també no ha psicosis, no? tema quan són menuts, un poc de calentura, la gent ja se'n va a urgències, no? tampoc, sí. tampoc és això. I per tant, si tenim un poquet d'informació, doncs no tenim que córrer perquè per un poquet de piretal li pot passar, i no cal que col·lapsem els serveis mèdics. Clar. Per tant, jo crec que és important tenir aquesta informació perquè bueno, estarem més tranquils. Eh? Clar, és que quan tenim una criatura en casa no li llevem els ulls de damunt, i a la mina, per això és important, aquest programa que es dedicarà a accidentes infantiles y reanimación básica, porque en estos casos el, el, el tiempo es oro, ¿no? Es importante, tener ocios básicos. Claro, siempre tenemos los típicos, les caigudes el sofocamiento, son accidentes habituales entre los mes menús que... hem de tindre un coneixement per poder actuar de forma sí. ràpida. Mm -hmm. I en aquest cas també, des del Departament de Polítiques Saludables i Sanitat, eh, es para molta atenció en aquestes eh, nocions bàsiques per a aquests primers auxilis eh, que està demostrant-se cada vegada que coneixem més casos eh, que salven moltes vides. Efectivament, en aquests moments hem format, per exemple, les col·letes infantils, després de tindre tots els centres que tenen desfibrilador, sí. ara estem també tots els centres públics de l'Ajuntament de Gàtia, anem a començar en els col·legis també públics, sí i després passarem no? de que tinc després, i el destoc també que sabeu que és per evitar l'atracament sí. i hem, estat treballant en això i també he treballat a través de tot aquí també en els cursos de formació no solament per a les col·legis sinó també per a tres col·legis de la ciutat de Gandia perquè els primers moments salve una vida, o sigui, el que és important és fer alguna cosa, o sigui, de vegades quan, quan passa una situació d'estes o sigui, el, que, el que diu per part de, de, dels serveis mèdics és bueno, quan tu estàs a soles i tal, primer demanes ajuda, però en aquest moment has de fer alguna cosa, has d'intentar-ho. Per tant, tenint una mica de coneixement vas a salvar-li la vida fins que arribi un servei mèdic. Per tant, l'omissió és pitjor. Per tant, per tindre por de no fer-ho, és millor intentar fer-ho. I clar, si tens aquesta formació que estem fent-la, i ara la tindran perquè és una maniobra molt fàcil, que els pares poden aprendre-ho fàcilment i fer-ho en una situació de greu, doncs jo crec que va servir-los moltíssim, este, sobretot aquest apartat, és molt important. Eh, rematem ja, no es queda temps eh, per a, Anem a, perquè és el programa en bones mans continuarà amb temes com per exemple la legge infantil, eh, com identificar i com abordar-ho, eh, probiòtics en pediatria, Eh, és el sangrial, és el plantejament i també es parlarà de malformacions menors, eh, menors del, del xiquet acabat de nàixer. Eh, mi niño no és perfecto i ara què? Per tant, això són els temes, però recordem en la primera proposta per a este pròxim el primer programa, així entre les afors, dimecres dia 11, les 10 i mitja de la nit, lactància materna, com no morir en el intento. I recordem aquest número de telèfon eh, que vostès des de sa casa poden participar, plantejar els seus dubtes a través del WhatsApp, el número de telèfon mòbil 63 6 72 43 66 636 72 43 66 un programa en bones mans eh, que tot va sorgir d'ací d'Anna Llopis, ho va plantejar la productora Estudio de Visuales ho va replegar, va confiar en Teresa Fort com a plataforma audiovisual i com no podia ser d'altra manera, l'Ajuntament de Gandia, a través de la, de la Regidoria de Polítiques Saludables i Sanitat, s'ha implicat millorant el contingut i l'estructura i el format d'aquest programa. No res més, eh, pues, ara desitjant que arribés pròxim dimecres dia 11, en una bona per la, per la tasca i de ben segur eh, que moltes persones que, que estan veient-nos ara mateix i escoltant-nos eh, pues, agraeixen més de quatre consells Eh, informació que es donarà en ese, en ese programa. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, uh -huh. continuem treballant per la salut de la ciutadania. Exactament, no? continuem en aquesta ciutat saludable, que, bueno, que en aquest programa crec que ho millorarà molt. Perfecte. En bones mans. Seguim parlant. En bones mans. A partir del pròxim dimecres, dia 11, i a partir d'aquest dia, cada dos dimecres, a les 2 i mitja de la nit, ho podran veure en Teresafor, i també no ho oblidem, també en la web, teresafor.com. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció. I demà, no s'obliden, a la mateixa hora, així, en el magasin de Teresafor.